Com sempre, del 3-2-1, si els hi sembla als senyors i senyores portaveus, fins al 3-2-12, faríem una lectura seguida i ho votaríem conjuntament. 3-2-1, declarar que les obres consistents en la reparació de la coberta de l'edifici Tallers i Vestidors del Col·legi Sant Rafael, situat a la carretera de Valls 45, estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-2, declarar que les obres consistents en la reparació de cornises i d'un forat en una de les pistes esportives del CEIP Sant Pere i Sant Pau, a l'edifici situat a la Rambla de Sant Pere i Sant Pau número 10, estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-3, declarar que les obres consistents en la col·locació i reparació de diverses baranes i tanques exteriors de l'Escola Mediterrània situada al riu Ter 1 estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-4, declarar que les obres consistents en la reforma de l'Escola de Sant Pere i Sant Pau estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-5, declarar que les obres consistents en la reforma de l'Institut Comte de Riu, situat al carrer de Marcelí Domingo 10, estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-6, declarar que les obres consistents en l'arranjament dels banys de P5 i revisió i neteja de la xarxa del clavegram interior de l'Escola de la Floresta estan incloses dins els supòsits de l'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-7, declarar que les obres consistents en la reparació del paviment actual del menjador i intervenció de seguretat en baranes interiors i exteriors a l'Escola Pràctiques, situada a la carretera de Vall sense número, zona educacional, estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-8, declarar que les obres consistents en la reforma de l'Escola del Miracle al carrer Robert Aguiló 2 estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-9, declarar que les obres consistents en la rehabilitació de la façana de l'edifici situat al carrer d'Anselm Clavet 2 estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3-2-10, declarar que les obres consistents en la construcció d'un habitatge unifamiliar a la parcel·la B2 de la reparcel·lació unitat d'actuació situada a la via Augusta 109B de Tarragona estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 30,25% de l'ICIO. 3-2-1, declarar que les obres consistents en cobrir la terrassa de la cafeteria del Palau de Tarragona no estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació, per la qual cosa no és possible l'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. Se suposa que és el Palau de Congressos, no? 3-2-12, declarar que les obres consistents en la substitució de la claraboia i enranjament de la coberta del cap de la granja Torreforta situat al carrer Gomera 10 de Tarragona no estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació, per la qual cosa no és possible l'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. S'aproven en conjunt? Doncs aprovades del 3-2-1 al 3-2-12.